Anem a veure a continuació com podem fer una comunicació entre dos clients Unity i potencialment entre infinits clients Unity. A diferència de com havíem vist en l'exemple anterior entre aquest i post, aquí ja no intentem fer la comunicació contra un servidor web, sinó que en aquest cas el que necessitarem és que un dels nostres clients sigui el servidor. Per tant, haurem de configurar un servidor i un altre client. I podrem fer tantes connexions com vulguem en aquest servidor i aquest servidor a la vegada podrà respondre, retornar informació a tots els clients que se li hagin connectat. Val? Per fer això utilitzarem un driver, que és el Network Driver, que és un driver propi de Unity. Aquest driver serà el mateix driver tant per al client com per al servidor, però el configurarem de forma diferent. En aquest diagrama d'aquí doncs he intentat fer una mica un disseny, vale? Una vista per sobre de què és el que ens trobarem i què és el que haurem de fer per entendre una mica el seu paradigma. Com a servidor, en els dos casos, client i servidor, nosaltres farem servir el mateix programa, vale? Serà el mateix joc, però que podrem inicialitzar-lo com a servidor o com a client, inclús com a client i servidor. Llavors, com a servidor, utilitzarem aquest driver que comentàvem per configurar-li quina és la seva IP i configurar-li quin és el seu port. Per què? Doncs perquè el que voldrem com a servidor és que es quedi a l'escolta de rebre peticions de connexió a través d'aquella IP i d'aquell port. Vale? Per tant, el primer que farem serà crear aquest driver. El driver aquest el podem entendre com si fos una bústia de correu, en el qual hi hem establert doncs, la seva adreça i la inicialitzem i ens quedem a l'espera de peticions. Bàsicament, per quedar-nos a l'espera utilitzarem l'update, vale? El propi update de Unity, que ens permet doncs, anar executant un codi recursivament. Doncs en aquest update el que farem serà bàsicament dues coses. Primer, quedar-nos a l'espera de noves peticions, gestionar les peticions que ja tinguem per comprovar, fer una mica una neteja de comprovar si encara estan actives o si les hem de borrar perquè el client s'ha desconnectat. Vale? Això és el que farem en aquesta part d'aquí. I després gestionarem aquells missatges que puguem rebre, vale? Perquè una cosa són les peticions i una altra missatges que ens hagi enviat als clients que ja tinguem connectats. Doncs, inicialment ens quedem a l'espera de peticions. El client què farà? Doncs també tindrà el seu driver, és el que ens permet connectar entre la lògica del nostre joc i el que seria el driver del servidor. Vale? Però el client, quan configurem aquest driver, en comptes de configurar-li la seva pròpia adreça, perquè ell no necessita saber la seva pròpia adreça, sinó que el que necessita saber és quina és l'adreça del servidor. Vale? I un cop ja haguem configurat, enviarem un missatge al servidor a través del nostre driver i li dirà, escolta, servidor, m'hi vull connectar. El servidor acceptarà la connexió i li retornarà un missatge del tipus connect que això li està indicant al nostre client, ok, he acceptat la teva connexió, la teva petició de connexió. Un cop tingui la confirmació de que s'ha connectat, el nostre client ja pot començar a enviar-li informació. I com li enviarà aquesta informació? Doncs bàsicament crearà streams d'informació amb el nostre driver. L'stream és un objecte que ens permet escriure flux d'informació. Llavors nosaltres a través d'aquest stream li escriurem la informació que volem que enviï cap al client, que enviï cap al servidor i li direm envieu cap al servidor. Com que ja té configurat on està el servidor, el driver ho envia i el nostre servidor, que contínuament estarà a l'espera de rebre nova informació dels clients que ja coneix, en el moment en què un d'aquests clients que coneix ens envia alguna coseta, gestionarà la informació i possiblement, si vol, li retornarà també, des del servidor també pot retornar informació cap al client. I el client doncs, també pot quedar-se a l'espera de si rep informació i si és informació, doncs, llegir-la, processar-la, etc. Finalment, en algun moment, el client es desconnectarà. Per desconnectar-se, també utilitzarem el driver per enviar un missatge del tipus disconnect. Quan el servidor rep un missatge del tipus disconnect, doncs bàsicament el que farà serà borrar aquesta connexió del llistat de connexions que el servidor va processant. I vinga, anem a veure com podem aplicar aquest paradigma
amb Unity. Vale? Per últim, aquí us he posat la referència del que seria aquestes imatges, que no les he fet jo. Doncs per posar això en pràctica, estic reutilitzant, continuant amb l'exemple de l'altre cop, però del getPost, però en aquest cas tampoc no l'utilitzarem per res, el getPost, està aquí a part. M'he creat un panell i jo el que podré fer és iniciar el servidor, connectar el client en el servidor i enviar un missatge del client al servidor, és a dir, el botó d'aquest de l'esquerra és per iniciar el servidor i els de la dreta és per connectar-me i enviar un missatge, vale? Des del client al servidor. Per fer tot això, el millor és que ens organitzem una miqueta, ens crearem per aquí una carpeteta que li direm network, network, encarregada de tenir tota la informació sobre la comunicació, i aquí dintre doncs, ens crearem un script pel que seria el servidor i un altre script pel que seria el client. I anem a començar a programar-lo. El primer que necessitarem ja hem vist que és el driver. Per utilitzar el driver necessitarem venir aquí a Package Manager i afegir el Unity Transport. Com l'afegim? Doncs cliquem aquí en el més, li donem a Add Package by Name i aquí escrivim com.unity.transport. Li donem a Add i veureu que triga una miqueta, però ens acabarà afegint aquí el Unity Transport. Què ens permetrà el Unity Transport? Doncs si venim aquí al servidor, ens permetrà que nosaltres aquí puguem utilitzar aquest driver, el network driver. Per utilitzar-lo l'hem d'importar i això és using Unity Networking Transport. Ara ja podem crear-nos el nostre driver. El driver el crearem amb public network driver. Aquí només l'estem definint. Vinga, així que anem a començar a utilitzar el nostre driver. El primer que haurem de fer és vincular el driver a una adreça. Així que d'alguna forma nosaltres necessitarem tenir l'adreça IP address, que li donarem la localhost, i per una altra banda el port, i el port s'utilitza en ushort, aquí, el port, 9000, podeu posar-li 8000, el que vulgueu. Ha de ser un port que estigui obert, evidentment, que no estigui utilitzat per ningú més. Perfecte, ara ja l'únic que hem de fer és configurar aquest driver i assignar-li aquest port. Llavors, per assignar-li el port i l'adreça, el primer que crearem és un objecte del tipus network endpoint, que bàsicament el que serà és l'adreça en la qual estarà connectat el nostre driver. Llavors, creem aquí, anem a fer aquí, bar direcció escolta és igual a network endpoint .parse IP address port. Diem, mira, aquest serà la direcció en la qual estarem escoltant. I ara vinculem aquesta adreça amb el driver. I això es fa directament amb netdriver.bin. Això és per vincular. I aquí què li direm? A través de quina adreça vols vincular-te. Llavors, el bin bàsicament ens dirà si s'ha pogut fer correctament o no s'ha pogut fer correctament. Ens retornarà un número indicant que no s'ha fet bé. Per tant, nosaltres aquí mirarem i li direm si això és diferent a 0, significa que s'ha fet correctament la vinculació, i en cas que si és diferent a 0 és que no s'ha fet correctament la vinculació. I aquí podrem veure
un missatge al servidor en el qual li podem dir no ens hem pogut vincular amb el port, i aquí doncs li podem posar a la port, vale? Que això ho tenim aquí, direcció escolta.port i IP, doncs aquí direcció, a veure, aquí, direcció escolta.ip, perdó, això deu ser adres. Vale, en aquest cas, si entrem aquí dins, és que sí que s'ha pogut fer correctament la vinculació amb aquest port, però perquè això funcioni, prèviament el NetDriver té que haver estat inicialitzat. Fixeu-vos que aquí l'he creat, però no l'he inicialitzat. Per inicialitzar-lo, bueno, anem a fer-ho aquí mateix, fem NetDriver punt igual a networkdriver.create. Ara sí, tenim creat i el podem inicialitzar. El tenim vinculat i per últim el que li direm és que es quedi a l'escolta. Vale? netdriver.listen i anem a posar-li aquí un missatge, server, espera, vale, direm que el nostre servidor està a l'espera en el port i aquí li posem el port, vale? Bueno, és que a l'espera escoltant. Amb això ja hem creat el nostre servidor i hem aconseguit que es quedi escoltant en un port. Ens falten diverses coses. Ens falta, per una banda, gestionar cada vegada que l'usuari que rebem una connexió i també gestionar el fet de tancar, destruir el driver quan, per exemple, es tanqui el programa. Vale. Anem a fer-ho primer el tema de destruir el driver, perquè així no ens oblidem, que és molt senzill. Vale, aquí li afegim un destroy i li preguntem que si el netDriver is created, en el cas que existeixi, pues netDriver.dispose. Vale, això és per alliberar tota la memòria que tingui vinculada amb el driver. I podem posar-li per aquí un debug. Servidor stop. Ara sí que anem a gestionar el que seria primer totes les connexions que nosaltres rebem i després el que seria tots els missatges que rebem. El primer que farem és gestionar connexions i després llegir missatges rebuts. Molt bé, anem a crear la funció aquesta de gestionar connexions. Void i bueno, aquest farem després, deixant-se així. Gestió de les connexions, què fa? El primer que fa és NetDriver, farem això, l'schedule update complete. Vale? Fixeu-vos que aquest driver es queda a l'espera de totes les connexions o totes les peticions de connexions i nosaltres alguna de les coses que no podríem fer és enmig de que estem rebent una petició de connexió doncs començar a llegir què és el que hi ha allà dins, no? Que és el missatge que estem rebent de petició. Amb el Schedule Update Complete ens assegurem de que hem acabat de rebre les peticions que estiguessin a mitges, és com si estigués rebent el missatge, doncs m'espero que rebre tot el missatge de petició de connexió i ara sí que el que farem és comprovar si tenim noves connexions. Per comprovar si tenim noves connexions, això ho podem fer
d'aquesta forma. Cada vegada que nosaltres rebem una connexió, si anem a NetDriver, vale? És el nostre driver, i cridem a la funció accept, accept, la funció accept ens retorna les noves connexions que tingui en la cua de connexions, vale? I això ho guarda en una variable del tipus network connection, nova connexió. Madre meva. Perfecte. I ara, això sempre ens retornarà alguna cosa. La diferència de si ja queden connexions o no ens queden connexions és que si aquesta nova connexió és igual a default network connection, vale? Significa, si això es compleix, significa que ja no hi ha cap més connexió. D'acord? Això és la senyal de que ja no queden noves connexions per rebre. El buffer, diguem-ne, que té de connexions s'ha omplert. Llavors, què necessitem? Necessitem fer un bucle que mentre no es compleixi això, acceptem la nova connexió. Vale? Pues anem a fer-ho. Diem que mentre la nova connexió no sigui això d'aquí, perquè això és la senyal de que ja no queden noves connexions, i acceptar la nova connexió l'únic que significarà és que l'afegirem dintre d'un llistat de connexions. Vale? Així que el que necessitem ara és definir-se un llistat de connexions en la qual afegim aquesta nova connexió. Anem a definir-se la variable amb el llistat de connexions, private, això farem com un native list de network connections. Fixeu-vos que això és la connexió, per tant, creo una llista de connexions, vale? Aquí em dirà que això li falta perquè s'ha d'importar a de collections. Aquí. Vale, doncs aquesta serà la nostra llista de connexió. I acceptar una connexió només significarà que en connexions li afegeixo aquesta nova connexió. Això és amb add i la nova connexió. Vale? Aquí podem fer un debug, log, nova connexió acceptada. Perfecte. Però clar, fixeu-vos que aquest bucle l'estic fent sobre aquesta variable, així que necessito tornar a executar aquesta línia d'aquí per tornar a llegir si hi ha més connexions. Vale? Fixeu-vos que el punt accept és mira si hi ha una nova connexió. Si hi ha nova connexió, me la guardes dintre de la variable nova connexió. Vale? Si no hi ha, també m'ho guardaràs, però el que em guardaràs aquí dintre és aquest valor. I per tant, si no hi ha, sortirà d'aquest bucle. Per últim, abans de fer tota aquesta part d'aquí, d'acceptar les noves connexions, estaria bé que esborréssim les connexions que ja estiguessin caducades. Vale? Per esborrar les connexions caducades, el que farem serà recórrer aquesta llistat de connexions que tenim. Això ho fem amb un for connexions.length. Fem aquí el nostre bucle. I com sé jo si està caducada? És a dir, que per exemple ja no existeix, no? L'usuari s'ha donat de baixa o el que sigui. Bàsicament utilitzarem l'atribut isCreated. Aquí he posat que si no existeix, si no està creat aquesta connexió, la eliminem. Remove. Restem en 1 perquè hi haurà una connexió menys. Doncs aquí netegem les connexions. Aquí acceptem noves connexions. Anem ara a acabar aquesta part amb llegir els missatges rebuts. Doncs vinga, definim aquesta funció. Private void llegir missatges rebuts, que bàsicament el que haurem de fer és anar llegint tots els missatges que tenim, totes les connexions que tenim. Per tant, fem aquest mateix bucle d'aquí, recorrent totes les connexions, i mirarem els missatges. Els missatges
és el que s'anomenen events. Vale? Quan tenim la connexió podem anar rebent diferents events per part del client. Aquest event pot ser de diferents tipus. Quan és un event de tipus data, significa que és que m'ha enviat text, m'ha enviat informació que jo vull mostrar, però també pot ser un event, per exemple, de tipus disconnect, en el qual m'està indicant que vol desconnectar-se. Vale? I aquests events es llegeixen, necessitarem primer el que és un stream de lectura, vale? Que és aquest flux de dades entre el meu programa i el driver, data stream reader, stream de lectura. També el podríem tenir quan escrivim en arxius, tenim d'aquest tipus. I ara, a través del network driver, farem servir un mètode que és el pop event for connection. Vale? Diu, obté tots els events que hi ha en una connexió en concret. Quina connexió? Doncs la connexió de la posició K. Val? I fixeu-vos que aquí hi ha algo interessant de C# que jo puc indicar-li, mira, aquest stream de lectura, vale? Fixeu-vos que jo no l'he inicialitzat, només l'he declarat. Li dic, me l'inicialitzes en la pròpia funció pop event for connection. Vale? I això li indico amb load. A load ens està indicant que aquesta funció d'aquí ens inicialitzarà això, i a diferència d'altres llenguatges, aquesta variable ara l'estem passant, en comptes de per referència, l'estem passant per valor. Vale? Per tant, el que aquest mètode d'aquí modifiqui aquesta variable farà que jo en aquest bloc de codi d'aquí també tingui la mateixa informació. Perquè com que estic passant per referència, les modificacions que li faci aquest mètode també es guardaran en aquesta variable d'aquí. De forma que utilitzarem aquesta mateixa variable d'aquí per llegir què és el que m'ha escrit a l'usuari. I el pop event for connection retorna alguna cosa, perquè això no ho retorna, això és simplement ho obtenim perquè ho estem passant com a referència, però sí que retorna una informació. Ens retorna el tipus d'event. Hem comentat que jo podia, quan rebia informació del client i quan el client rebrà informació del servidor també, aquesta informació bàsicament són events i poden ser de diferents tipus, i depenent del tipus m'indicarà que és un missatge o que és, per exemple, de connexió o és de desconnexió. Per tant, aquest mètode em retorna el tipus d'event que he rebut del client en aquesta connexió en concret. Ara què hem de fer? Ara hem de veure aquest tipus d'event que és. Realment una connexió pot enviar molts events diferents en un mateix moment. Aquí podríem rebre molts events diferents i llavors el que haurem de fer és iterar sobre cada un. Per cada event que haguem rebut haurem de mirar el tipus d'event que és i gestionarem. Com sabem cada event que hem rebut? Això realment ens retorna un dels events i ens el buida. És com si tinguéssim una pila d'events, cada cop que faig això trec un event d'aquí. En el moment en què el net event type sigui network event type empty, veieu que aquí surten els diferents tipus? Tenim data, connect i disconnect. Aquests són els que treballarem. Data és quan m'envia l'usuari, connect és quan l'usuari, quan el client quan rebi que s'ha connectat amb el servidor rebrà un connect, i disconnect és quan l'usuari es desconnecta. I empty significa que ja s'ha acabat, que ja no hi ha més events per a aquella connexió. Per tant, nosaltres volem fer un bucle que recorri tot això, important, no mentre sigui empty, mentre no sigui empty. Mentre quedin events, faig un bucle per recórrer tots els events vinculats en aquesta connexió. I ara mirem el tipus d'event. Podem fer un switch, podem fer un if també, i mirem quin és l'event type que estic rebent. En el cas en què sigui un network event type data,
significarà que he rebut informació per part del client. Vale? Quins altres tenim? El network type disconnect. Vale? Tenim cada un dels casos i en el cas default, doncs, si no és cap d'aquests, doncs li direm que és desconegut. En el cas de que sigui un data, significa que és informació i anem a llegir-la. Per llegir-la haurem de saber com l'hem enviat. Vale? De moment anem a escriure això aquí, que és a través de l'stream de lectura. Fixeu-vos que és aquesta variable que jo he vinculat aquí, que me l'ha creat el pop event for connection. Vale? A partir d'aquí puc regir i veieu que té diferents opcions de llegir. Read, string, float, etc. Vale? Anem a fer servir aquest, fixed string de 128. I això ja em retorna una variable, que això és una variable del tipus fixed string. String 128 bytes. Vale? Que bueno, que fàcilment fixed que fàcilment el podrem transformar a string. Fer aquí un debug log. I aquí doncs, li posem el text. Vale? Per acabar ja amb el servidor, anem a gestionar el disconnect. En el disconnect l'únic que farem és que si l'usuari vol que indica que es vol desconnectar, li marcarem aquesta connexió com a default network connection, vale? Perquè fixeu-vos que això és el que hem indicat nosaltres anteriorment per indicar que ja no voldríem utilitzar més aquella connexió aquí baix. I superimportant, ens falta alguna cosa que no us ho podeu deixar perquè si no us quedareu això amb un bucle infinit que us patarà el programa. Nosaltres estem fent aquest bucle mentre no sigui empty. Molt important és tornar a llegir això, perquè si no aquest bucle no acabaria mai. Vale? Doncs un cop hem fet el nostre switch, llegim quin tipus és el pròxim event que rebrem i guardem en l'stream de lectura la resposta que hem obtingut. Ara només ens queda vincular l'event click de l'Start Server amb el nostre servidor. Vale? I ho farem d'aquesta forma, d'aquesta manera. Com que aquí estem utilitzant el propi update i a l'start, doncs una forma pràctica és creant-se un nou game object que serà el servidor. Anem a crear-lo per aquí. Servidor manager, en el qual li vinculem el nostre servidor. Vale? I això ho transformem en un prefab. Anem a posar-lo. Create prefabs. Vale, el posem aquí dintre del nostre prefab, el servidor manager que té l'script vinculat, el borrem d'aquí i ara simplement el que farem és que al clicar a l'Start Server inicialitzarem aquest prefab. Vale, doncs, vinga, ens anem al botó de click Start. Bueno, potser que definim primer el mètode. Aquí en el Canvas Manager. Vale, al final de tot, doncs, public void click. Per inicialitzar-lo, bueno, més fàcil és que ens definim per aquí serialized file, private, game object i aquí a client mana, això és servidor, server manager, prefab. Vale, guardem i el vinculem i un cop el tinguem vinculat, bueno, ara el vincularem, un cop el tinguem vinculat, doncs
ens crearem també per altra banda el GameObject del Server Manager, perquè un és el prefab i l'altre serà la instància que crearem. I aquí li direm que si no s'ha inicialitzat el Server Manager, que el Server Manager sigui un instantate del Server Manager prefab. I en cas contrari, que destroy el Server Manager. Així cada cop que cliquem a Click Start, doncs si existeix, potser li canvio el nom aquí, Click Start Server, no? Té més sentit. Doncs el primer cop que cliqui no existirà aquest objecte, per tant crearà una instància. Al crear la instància del Server Manager prefab, ara li vincularem aquest servidor d'aquí, ens farà l'start. Quan el destrueixim, al destruir-lo, doncs ens crearà això d'aquí i esborrarà. Anem a vincular-lo, tot plegat. Per una banda, a l'Start Server li passem per aquí Canvas Manager, Click Start Server, i per una altra banda, aquí ara li hem de vincular el prefab. Perfecte. Ara ja ho podem posar en marxa. Però ens falta alguna cosa important, que és la llista aquesta que hem creat nosaltres de connexions. L'estem utilitzant però realment no l'hem inicialitzat en ningú moment, així que anem a inicialitzar-la. La inicialitzarem aquí en el propi start, en el moment en què creem el servidor i el vinculem correctament, doncs que inicialitzarem aquesta llista de connexions. New Native List de Network Connections. Aquí li indiquem quantes volem com a màxim emmagatzemar, per exemple 4, i després li indiquem Allocator Persistent. Ara sí, vinga, anem aquí, donem-li el play i li donem a Start i el servidor se'ns queda escoltant. Tornem a clicar Start i s'atura. Molt bé, en el següent vídeo veurem com podem crear el client i enviar informació entre ells.